Aquests objectes que veieu també fan 30 anys, efectivament. O jo suposo que estarien aquests mateixos, no sé si els han anat canviant molt o no. Són aquelles masses, no sé com es diuen, que fan servir els diables, que fan servir la gent que fa correfocs. En aquest cas concret a Badalona se celebren 30 anys del correfoc que organitza, des de fa 30 anys, això mateix, doncs Diables de Badalona. I aquí estem amb la Laia Sabater, que és membre de la Comissió de Diables. Com anem, Laia? Hola, molt bé. Això té tant anys també, aquesta massa? No, aquestes masses són noves. Però jo les veig bastant revegadetes, pobres, perquè fan servir molt. Sí, es fan servir molt i a més les vam tractar perquè es veiessin així ja una mica més desgastadetes. Això ja és teatre, ja es comença així la cosa per tenir-ho més preparat. Home, es vigila una mica, sí. És curiós, perquè estava pensant que estic parlant de 30 anys d'un esdeveniment que segurament la Laia no va conèixer, com va començar. Home, jo justament tinc 30 anys i sí, de fet no me'n recordo massa, però sí que el meu pare va ser un dels fundadors de la colla i ho vam viure des de casa, vivim des de molt petits el tema del correfoc i dels diables. T'han explicat a casa, per tant, i tu ho has viscut des de sempre, tota la vida que està vinculada a Diables. Com va néixer aquesta idea de fer el correfoc, no? Doncs va néixer a partir d'uns monitors de diversos casals i esplais de Badalona que es van trobar en una sessió de cultura tradicional i popular i van veure doncs, que a Badalona no hi havia cap colla de diables, no hi havia correfoc, i mira, van decidir juntar-se i muntar-ne un. I així va anar, De seguida van començar amb una cosa més petiteta, amb un grup de gent més reduït, i ara quants sou? Ara mateix a la colla gran, tirant foc, som unes 50 persones, ajudant, tocant el tabal, repartint pirotècnia i donant tot el suport. Arribem a ser fins a més de 100 i comptant els xics en som uns 25 o 30 més. Sí, un munt de gent que s'ajunta. Bueno, amb aquest correfoc ja no és un, ja n'hi ha més d'un, no? Perquè hi ha el correfoc infantil, em sembla. Bueno, tot això es fa en concret el dissabte, no? Sí. Dissabte 12. Bèsties de Foc organitza el Cercabèsties, que és el correfoc infantil, i nosaltres el correfoc gran a la nit. Què implica organitzar un correfoc com aquest, un correfoc gran? Doncs implica moltes coses. Implica coordinar-se amb les colles, coordinar-se amb l'Ajuntament, tenir clar el pressupost que tindràs per començar a repartir la pirotècnia, tenir els vestits a punt, tenir la colla formada i conscienciada, tenir els tabals, tenir els carros, tenir tot el material que es necessita i a part, saber convocar també a tota la ciutadania perquè vingui a gaudir de la festa. Sentir la paraula tabal. Això és un tabal? No. Això què és? Això és que l'agafarem. Digue'm. Això és una massa. És el que utilitzem per posar el foc, diguéssim. Aquí va el petard, s'aguanta amb la pinça perquè no marxi i s'encén. Pensava que posava roba aquí, no, és per No. aguantar el petard. Sí, exacte. O sigui, així el podem aguantar. Tots porten pinça? Sí, tots porten pinça. Bueno, a veure, depèn de la colla, porta una pinça incorporada a la massa, nosaltres la posem a part, però això depèn de cada colla. I has fet moure una mica sentir un soroll. Sí, és per fer més ambient. Això és nou, no? Sí, a les masses antigues no ho teníem perquè eren de fusta, però aquestes quan les vam fer metàl·liques i vam posar dintre més claus i femelles i així perquè fessin soroll. Aquest és l'element, diguem-ne, bàsic que porta tots els diables? Sí, la massa amb diverses formes, mides i maneres de subjecció, però tots els diables porten massa. Però perquè estem aquí anem a veure més objectes. M'has dit el tabal, que jo estic atabalat amb el tabal i no sé quin és, està per aquí, això? Sí, el tabal és l'instrument típic dels diables de Badalona, és aquest. Hi ha tabals fondos i tabals més petits, i les colles de diables tradicionals, la música que les acompanya és la de tabals. Què és el que passa doncs, a la nit, perquè sempre és un dissabte, si no m'erro, almenys els darrers temps, a la nit del dissabte sona sempre aquesta música de tabals i aquests focs, no? Exacte. I vestits d'aquestes maneres? Sí, vestits així, amb aquesta tela especial, ignifugada també amb un líquid ignífug i decorada com només diables de Badalona portem. Nosaltres ens vam inspirar amb les colles més tradicionals dels diables, els balls de diables, que es diu, que porten roba clara i porten decoracions. Hi ha diables que porten brodats i que les porten molt, molt treballades. Nosaltres vam demanar a la il·lustradora Mercè Arànega, badalonina, que ens fes un disseny. I aleshores ella ens va proposar això, no? Unes mans amb unes espurnes, al darrere una cara d'un dimoni que s'ha cremat a Badalona i ens va demanar com a signatura seva, perquè no ens va cobrar res, ho va fer de manera voluntària, que sempre pintéssim una mà lila a tots els vestits. I aquesta és la signatura de la Mercè Arànega. I a més els pantalons que van
amb flames a la part de baix, també, per ser més infernals. Tot això, com dius, ignífug, és a dir, que evita problemes. Hem tingut problemes alguna vegada amb aquests 30 anys? A veure, hi ha hagut cremadetes, el que passa que anem molt protegits. Nosaltres no sortim si no és amb tot l'equipament, amb roba de cotó a sota d'aquest vestit, amb el cap ben protegit amb mocadors de cotó, amb guants, amb ulleres, tot de cotó i tot reglamentari, diguéssim, perquè no hi hagi cap ensurt gros. Hi ha hagut cremades, perquè jugues amb foc, però no hi ha hagut incidents, almenys des de que hi soc jo, des de que jo ho he vist amb més consciència, cap diable ha patit molt, molt. Tu hi ets des de petita, com diem, des de néixer, vaja, vas néixer amb la correfoc. Els nens d'ara, com ho viuen? Hi ha demanda de nens per participar en el correfoc? Sí, molta. Nosaltres vam començar la colla xica aquest any fa 10 anys, o sigui que vam començar 10 anys a engrescar xics perquè siguin diables, i la veritat és que hi ha molta demanda. Nosaltres ara mateix tenim una llista d'espera d'uns 20 nanos, perquè, clar, no podem assumir la quantitat de nens que volen ser diables. O sigui, són 25 que ara mateix són diables i 20 que estan esperant a veure si es fan grans i entren a la gran i llavors poden entrar ells. M'estàs dient que encara, o sigui, hi ha pràcticament la mateixa quantitat de nanos que hi són que estan esperant a poder entrar i no els podeu donar cabuda. Sí, exacte. Malauradament, per un tema de capacitat organitzativa, també creiem que arriba un moment que el volum de gent en una actuació en un correfoc s'ha de limitar, perquè si no és molta gent, gastaríem molta pirotècnia, ara mateix amb les retallades doncs la cosa cada cop va pitjor i no podem assumir més gent. Quanta pirotècnia podeu assolir, per exemple, aquest dissabte? Quanta pirotècnia? A veure, no... Els quilos, per exemple, de material? No tinc calculat encara amb els quilos, però et puc dir que ens gastem, entre totes les colles, que som 5 colles, podríem arribar a gastar-nos ben bé 6.000 o 7.000 carretilles. Les 5 colles que cites són les de Badalona, no? Diguem, les 4 de Badalona, suposo, Bufons de Foc, Capaltis... Bèsties de Foc. Bèsties de Foc i vosaltres. I alguna convidada. Exacte, una convidada que sempre fem un intercanvi amb alguna altra ciutat o poble de Catalunya o de fora, si s'escau. Una reco impressionant de diables que van recorrent tots els carrers de Badalona, o els carrers pels quals passa, que fa que la nit aquella sigui molt especial. No? Sí, a més aquí a Badalona la gent ens ho explica, no? Que hi ha molta gent que ve al correfoc, molta gent que salta al correfoc. Ens falta una mica de que la gent ens acompanyi més i ens ataqui menys. Això segurament falta encara. Però sí que ve molta gent, és un correfoc molt divertit i és un correfoc amb molta pirotècnia i que es disfruta molt. La gent de fora que ve ens ho diu. Que us ataqui menys? Que us ataca la gent? Sí, a vegades nosaltres obrim el correfoc, nosaltres som la primera colla i la gent que hi ha davant nostra molts cops ens ve a frenar en lloc d'acompanyar-nos en el salt. Això és una mica perillós. I el que ha de ser conscient la gent és que ha de venir a saltar amb nosaltres, es pot fer el no passarem, típic, no passa res, però que no ens... No sé, a vegades rebem placatges gairebé de la gent o ens intenta frenar d'una manera molt brusca, potser perquè no se n'adonen, però això ho haurem d'anar treballant perquè el que han de fer és saltar nosaltres. Bueno, el que hem de fer des d'aquí, des d'allà, és una mica d'ensenyament, no? Que la gent aprengui, no? Què necessiteu, què demaneu a la gent quan feu el correfoc? Doncs la gent sobretot ha d'anar molt ben protegida, ha d'anar vestida de cotó de dalt a baix, amb mànigues llargues, amb protecció al cabell, si tenen el cabell llarg ben recollit. Si es volen mullar una mica, no cal anar xops com si s'haguessin banyat al mar en aquell moment, però sí que una mica mullats, per si un cas. Roba 100% de cotó, que se n'assegurin. Les caçadores texanes van molt bé, els texans van molt bé perquè se sap que són 100% cotó, i que la gent sigui respectuosa amb els diables. Nosaltres som les persones que estem aguantant pirotècnia, que estem aguantant foc, no ens poden empenyar ni intentar tirar, sinó que ens han d'acompanyar saltant amb nosaltres, llavors ens ho passarem bé i segur que ningú es crema. Us ha quedat clar? Doncs ja està, no passa res. Celebrar-ho, 30 anys de correfoc, però amb una mica seguint unes normes, Laia, que vagi molt bé. Moltes gràcies.